El 20 de febrer de 1899, el metge barceloní Salvador Andreu, el de les pastilles de la tos, constitueix la Societat Anònima del Tibidabo i projecta la urbanització de la part baixa de la muntanya, un tramvia, un ferrocarril funicular i un parc d'atraccions. La urbanització dels terrenys va ocupar el vessant mar de la muntanya. El resultat va ser l'actual avinguda del Tibidabo, amb mansions a banda i banda del carrer. Aquest model de ciutat-jardí va atreure les famílies més adinerades de la ciutat. Les obres del funicular van començar el 16 de juny de 1900, sota la direcció de l'enginyer Bonaventura, Roig i Caral. El primer viatge amb passatgers va ser el 29 d'octubre de 1901. Les primeres carrosseries del funicular eren de fusta, en 5 compartiments repartits entre les classes preferents i generals, i amb una capacitat màxima de 80 passatgers. El parc d'atraccions del Tibidabo va començar amb petites diversions com telescopis i prismàtics, gronxadors, miralls, autòmats. Hi havia també una estació de coloms missatgers. Però a la muntanya també destacava l'Observatori Fabra. La Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona projecta el 1894 un nou observatori astronòmic situat al Tibidabo per substituir l'antic de l'edifici de la Rambla. L'any 1901, Camil Fabra dona en testament 250.000 pessetes, la Diputació i l'Ajuntament hi aporten la resta i l'observatori s'inaugura el 7 d'abril de 1904.